On a Mallorca també tenen lloc els més petits. El programa No ho contis als meus pares recull aquestes setmanes fragments d'obres que es representen a la Mostra Infantil de Teatre de Palma. Estem cansats dels adults. Tranquils tots els pares, no és el motí dels infants. Simplement és un bocí de l'obra de teatre Només nins, per favor, que representen els alumnes del Col·legi Pius XII. Un dia estan cada una a casa seva per la nit i desitgen que no hi ha adults. Llavors, al matí, se veuen que s'han dormit i que arriben tard a l'escola. Quan arriben, veuen que no hi ha monitors i fan un poc el que volen. Després veuen que no poden en tot i decideixen, s'ajunten i decideixen tornar, que tots els pares tornin. El fragment sencer sonarà demà al programa infantil Dona Mallorca No ho contis als meus pares, que s'emet cada dissabte de 10 del matí a 1 del migdia. Durant 2 mesos, alguns dels grups que participen a la Mostra Escolar de Teatre de Palma mostraran el seu talent davant del micro. La història, el que volem amb aquesta iniciativa és apropar als nens que ens escolten en el teatre i també donar-los a ells l'oportunitat de demostrar el que saben fer, el que han après a fer. I com que el talent no coneix barreres, també nens amb paràlisi cerebral d'Espace i amb visibilitat reduïda de l'11 han traslladat a l'estudi de ràdio les qualitats que solen mostrar damunt l'escenari.